Representants de dos districtes de la ciutat marroquina de Marràqueix i tres municipis dels voltants, alguns de zones rurals, visiten aquesta setmana el Baix Llobregat. El seu objectiu és conèixer el desenvolupament i la gestió dels equipaments socioculturals. El tema de cette visite és le fonctionnement et le déroulement des centres socioculturels de la région de Marrakech-Tansift-El-Haouz. Nous souhaitons que cette visite sera fructueuse et nous souhaitons aussi que l'expérience avancée de notre voisine l'Espagne collabore et intervienne dans notre processus de fonctionnement de nos centres socioculturels du Maroc. L'alcalde ha rebut la delegació marroquina que s'ha interessat per les polítiques socioculturals de l'Ajuntament i per les relacions entre les administracions locals, autonòmica i estatal. D'aquestes col·laboracions n'aprenen totes dues parts. Normalment aquest tipus d'activitats no són aïllades. Amb els municipis que mantens una certa relació de coneixement i de treballar conjunts amb veure activitats, acaben sent també algunes vegades activitats de promoció econòmica o que beneficien els dos municipis. Hem d'explorar, hem de veure quines possibilitats n'hi ha i en tot cas el que es tracta també és d'aprendre mútuament d'això. La iniciativa forma part de la col·laboració entre els municipis marroquins, diversos ajuntaments del Baix Llobregat, la Diputació de Barcelona i l'Institut Marroquí de Desenvolupament Local.